9 tocades d'avui, 25 de maig, aquí a la plaça Revolució. Estem comptabilitzant més d'un miler i ara de persones aquí. A la plaça del Diamant hi ha una cassolada. Tres furgonetes dels Mossos estan aquí aturades. Uns veïns posant el contenidor bé. En un focus d'atracció turística a Gràcia, l'oficina de CaixaBank. El senyor Iniesta ha doblegat per les conseqüències.
La meva il·lusió és canviar la història, diu l'Iniesta. Doncs aquí ho tenim. Yeah.
Gràcies.